Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Roger, del dia a la Barbota, quan vulgueu, en directe, a l'Extraradi. Tenir una noia, o millor dit, ella em va tenir. Quina habitació, està molt bé, de fusta de pi. Va demanar que em quedéssem a qualsevol lloc, però allà no hi havia cadires ni taules tampoc. Seure al parquet i vam xerrar amb un bon vi. Quan ja eren les 2, ella va dir anem a dormir. Estava sol, havia fugit. Vaig encendre un foc, està molt bé, la fusta de pi. Aquesta fusta de vida al dia de la Barbota, en directe a l'Extraradi. Era així. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.